Pues canvi d'horatge. Avui dijous, respecte als últims dies, i tampoc esperem massa canvis, els pròxims dies. Tant demà divendres com el primer cap de setmana d'agost es presenta estable, assolellat i calorós. Amb tronades que aniran a menys. Ahir tinguérem nuclis de tempesta que es formaven a Aragó, a Terol, i després viatjaven direcció sud-nord, afectant de refilada les zones de més al nord de Castelló, la part més interior de la comarca d'Esports, on els registres de precipitació arribaran a deixar vora 17 litres per metre quadrat a 5 torres, 18 a Morella, a l'Observatori de la Fàbrica de Giner, però 10 litres a la població. A Castellfort, 11 litres i 6 a Sorita van ser els registres més importants de precipitació. Avui hem començat el dia sense núvols o amb apenes alguns núvolets que s'han vist en punts de la costa o les zones més fondes. Destaca l'horatge estable i assolellat, amb aquests núvols baixos que afecten bona part del litoral de Portugal, bona part del Cantàbric, on avui el dia serà prou més fresquet. A la resta de la península, sol, estabilitat, calor i possibilitat de tronades, que avui quedaran molt a l'interior de la Comunitat Valenciana, fins i tot és més probable que afecten o descarreguen sobre Aragó que a la Comunitat Valenciana. Les temperatures mínimes no han patit canvis significatius, les temperatures baixaran, no gran cosa, un o dos graus. Haurem de conformar-nos en això perquè aquest descens de les temperatures farà que el dia no sigui tan calorós. Ahir tinguérem temperatures que tocaran els 42-43 graus en punts de la costera, a les zones més interiors de la Ribera Alta. Avui les temperatures més altes podran apropar-se als 37-38-39 graus. I demà divendres, postcanvis. Començarem el dia amb ambient bascós, calorós, difícil de dormir la nit. Després, al centre del dia, temperatures més o menys com les d'avui. I pensem que demà les tronades poden ser una miqueta més generals, intenses, afectant de nou les zones de l'interior i nord de Castelló. De cara al cap de setmana, tampoc esperem massa canvis. Tant dissabte, diumenge, com fins i tot si avancem un poquet més, dilluns de la pròxima setmana, l'horatge continuarà marcat per l'estabilitat i per les altes temperatures, temperatures que no patiran canvis, i de formar-se alguna tempesta, sempre més probable a Aragó que a la Comunitat Valenciana. No estan tan dissabte com diumenge, de refiló podem tocar les zones de més al nord interior de Castelló. Sembla que dilluns la setmana començarà amb sol i amb horatge estable.